va un dels armaris, l'obre i veus que hi ha un cadàver de goblin a dins, tot així. I diu, senyala el goblin. Vale. Després... Que nosaltres matem goblins, matem uns quants goblins i tu ens ajudes. Tots. A tots els goblins. Tracte fet, i li dono la mà. Vale. Vale, surto fora i dic que si matem a tots els goblins, ens acompanya a al bosc de cel i ens ensenya com entrar. Els goblins del món o tots els goblins No, de la zona? els goblins del campament d'aquí. Senyor, Jojo, els goblins del campament d'aquí, no? Ah, vale. No, els de tots els del món no podem, seria un genocidi. Anava a dir, potser és un... No s'allunya gaire de tot jo crec que és un... Exacte. Ok, estaria bé, sí, estaria bé, no? Estaria bé, no? De tot el món. Jo, Ok, tu estàs còmode matant goblins? Bueno, no estic d'acord. Calla, o sigui, no ho digueu davant seu. O sigui, aparteu-vos una mica. Aviam, si marxen, si aconseguim que es faci la pau, serviria, no? Senyor Jojo. Jojo? És diplomàcia, Bacrin? 21, Oh, 20 natural. 20 natural. Perquè la violència només engendra més violència. Una cosa, diu. Una paraula. Senyora Goblin? Fora. Goblins fora. Que se'n marxin d'aquesta zona. Tenim foc. Sí, cremem-ho. Vols que cremem l'aldea de Goblin? Se m'il·lumina la cara de cop. Tinc una idea. Bacrin, tu ets un defensor dels drets de totes les espècies d'aquest planeta. Em sembla molt racista, perquè no anem a parlar amb els No, goblins? però tinc una idea. Per què no anem allà i intentem parlamentar... Tu parles goblin, tu? Sí. Anem allà, intentes parlar amb ells perquè marxin i si no, doncs, busquem una manera de fer-los fora. Vale. No sé si ho podré fer, però a la gent no li agrada marxar de casa seu. Poden marxar més lluny, no? Però aviam, exactament a canvi de què estem fent això? Voldríem fer això. És el que anava a dir, jo també. Jo he fet el tracte amb aquest senyor, ja. I quin és el tracte que has fet? Doncs que fem fora els goblins i ell ens acompanya al bosc sense cel i ens ensenya com entrar-hi. Miro el senyor per veure si ho entès bé. El senyor fa... Ah, et quedes aquí? No, m'has dit que ens acompanyaves. No, potser ens ho explica només. En tot cas, t'ho assenyalat. Vols que t'expliqui, si està... Bueno, o sigui, ens ho explicaràs. moltes coses. Sí. No. O sigui, jo li vull preguntar, només hi ha una manera d'entrar al bosc? Dues maneres. Una és la teva i l'altra és morint.